Bé, moltes gràcies. Primer de tot, agrair a la directora, al subdirector de l'escola que han inaugurat la jornada, a tot l'equip que ho ha preparat, al Jordi Graells amb la seva intervenció, a tots els que us presentat les pràctiques i sobretot a l'excel·lent conducció de l'Alba Puigdomènech. Bé, jo, com us podeu imaginar, tenia un discurset que m'han preparat per tancar la cloenda. No? No seria innovador si jo llegís aquest discurset, però a més, durant el matí he anat pensant sobre vosaltres, en totes les ocasions. Bueno, l'avantatge de ser secretària de Funció Pública és que al llarg de matí del dia vas fent coses molt i molt diferents. No? Bueno, i avui ha estat un dia d'aquests. He començat a les 9 del matí amb el comitè d'experts que estan redactant el codi ètic dels servidors públics. Si feu un seguiment de les activitats que fem des del departament, aquesta és una iniciativa també innovadora. S'està redactant el codi de servidors públics amb un grup d'experts a quin més savi, també us ho dic. Llavors allà, bueno, llegint el que ja tenim redactat del codi, el primer article i el segon, doncs, parlaven de la vocació de servei, parlaven de la professionalitat i, bueno, detalla una mica el que vol dir això, no? I deia, vocació de servei és els servidors públics han de desenvolupar la seva tasca amb actitud de servei, d'atenció i d'ajuda a les persones i orientats a l'interès general. Aquesta és una frase del codi ètic que s'aprovarà. Però a més deia, amb compromís, implicant-se en el servei públic, perseverant davant les dificultats. A la part de professionalitat, entre moltes altres coses. Parla de l'excel·lència, cercant l'òptima i la millora contínua en el servei, amb exemplaritat podent esdevenir per tot l'anterior model i referent per als altres. Bueno, he pensat que això se us adaptava perfectament a vosaltres, a tots els que estàveu a l'aula de sota a fent aquestes jornades per tota la tasca. Vosaltres sou uns servidors públics que compliu extraordinàriament els primers apartats del codi ètic i això us honora i jo us en felicito. Segon aspecte que avui m'ha fet pensar, suposo que ja ho sabeu, perquè a les xarxes són així, fa una hora han condemnat a l'expresident Mas, a l'exvicepresidenta Joana Ortega i a l'exconsellera Rigau, els han inhabilitat a cada un d'ells per uns mesos determinats, 2 anys, 1 any i 9 mesos i 1 any i 8 mesos, em sembla, bé, per haver posat les urnes. Però això va molt més enllà. Els han inhabilitat per fer allò que demana la societat, que ens han demanat els ciutadans de Catalunya. Totes les vostres experiències les feu perquè sabeu que són bones i els ciutadans les demana. Així ho van fer tant el president Mas com la vicepresidenta i la consellera. Però a més pensant, i molts dels que estan aquí hi van participar directament, l'organització del 9N va ser un exercici continuat d'innovació i d'imaginació, com la majoria dels vostres projectes. Els que hi vam participar, que vam tenir la gran sort de participar, el projecte del 9N complia tots aquells requisits que vosaltres heu anat dient durant tot el matí. Va ser un gran projecte, un projecte d'equips pluridisciplinars, d'equips transversals, implicació per part no ja dels 40.000 voluntaris, sinó de moltíssima gent que estava treballant a l'administració. Es va treballar amb un gran projecte, que era el 9N, però amb subprojectes petits. Es van compartir molts coneixements. Era la primera vegada que fèiem una cosa tan extraordinària. No vam necessitar massa recursos. Va ser la imaginació i l'implicació de moltíssima gent, però no com a nous recursos. I, evidentment, també un tema que sortia i bàsic, que és la col·laboració públic-privada. També el 9N va ser un exercici de col·laboració públic-privada. Jo avui poso tota la vostra expertesa i tot el que esteu fent vosaltres en honor, diguéssim, dels tres sentenciats avui, perquè ells també, amb tots nosaltres, van fer un exercici d'innovació, que és el que necessitem per una nova administració. Moltes gràcies.